Soc la Maria Mercè Quartiella i us volia parlar d'una obra de teatre que vaig veure, deuria ser l'any 92 o 93, tot just acabava de ser remodelat al Teatre al Jardí. La vaig veure allà, al Teatre al Jardí, i l'obra de la que us vull parlar és El temps i els Conway, de J.B. Priestley. M'agrada molt com Priestley toca el tema del temps, com m'explica tot allò que podia haver estat, tot allò que serà, però que encara no és. Ho fa d'una manera molt suggerent i Els temps i els Conway broda molt aquest tema. Era un muntatge del Mario Gas i sortien actors com l'Àlex Casanovas, la Rosa Voladeras, que llavors era molt petita, la Montserrat Carulla, la Vicky Penya, i va ser una obra que em va impressionar profundament. De fet, aquesta obra va ser enregistrada per TV3 i jo la vaig gravar en el seu moment amb els antics VHS i me la vaig posar moltes vegades. És una obra que realment m'encanta i que vaig tenir ocasió de veure l'any 92 o 93, com qui diu, fa 4 dies, al Teatre al Jardí de Figueres.